sóc arxiver municipal de la Vila Joiosa i també sóc sociòleg i des de fa molt de temps me dedico a l'estudi de la festa de morts i cristians. El remat d'aquests quasi 30 anys d'investigació va ser la meva tesi doctoral que vaig defensar en la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat d'Alacant en 2019 i ara veu la llum en format llibre amb aquest títol, La fila de Dionisi, que ha tingut a bé publicar-me l'Etno. Fins ara sempre s'havia treballat molt buscant quins eren els distints aspectes fundacionals i evolutius de la festa i sempre s'havia buscat si tenien un origen relacionat, una dimensió política, una dimensió religiosa, una dimensió militar, si tots aquests elements havien sigut claus en el seu origen, en la seva evolució, jo li he volgut buscar un peu més, no? Aquesta, diríem, taula que podria ser la festa de morts i cristians, i he vist que sobretot està de l'element lúdic materialitzat en tres maneres, no? El gust per l'espectacularitat, les ganes de diversió i també l'element transgressor que ha sigut fonamental en el seu origen però sobretot en la seva consolidació i evolució i també en la configuració del que seria el nostre model propi valencià de festes de morts i cristians que jo també he tingut l'atreviment de definir com a festa moderna perquè naix en un context d'industrialització i d'urbanització, en zones on hi ha una puixança d'una classe social, com és la burgesia, que fa aquesta festa, festa seva. Estem parlant del Coll i el seu entorn, però també estem parlant de les poblacions de les valls de Vinalopó, que viuen un creixement econòmic important durant la segona meitat del segle XIX, o arran de l'exportació de raïm i de vi a tota Europa. I això configura un model de festa nou articulat al voltant de dos elements. L'entrada de moros i cristians, que és l'acte que més es consolida sobre més que més es volca aquest sentit per l'espectacle i sobretot la sociabilitat, no? La conformació del col·lectiu fester en el que són les filades i les comparses. Ahí s'articula un sistema de relacions, una búsqueda de passar-ho bé, de menjar, de trobar-se, de reunir-se, que va inclús més enllà de la setmana de festes i que abarca tot l'any, no? Quan vaig veure esta fila, observant l'alegria, eixe sentit per la diversió, de dir estem desfilant, estem formant una fila, estem així disfrutant de la música i estem disfrutant fent l'entrar, vaig veure clarament i vaig dir, ja he trobat la fila de Dionisi. Esta és la fila de Dionisi i esta és la fila que té que encapçalar aquest treball perquè n'hi ha moltíssimes, però ninguna és com esta. Estos elements van més allà i per això es distingueix i supera l'antica festa tradicional, no? S'articula al llarg de més dies, n'hi ha més dies de festa, n'hi ha una entitat organitzadora pròpia distinta de lo que seria el poder civil i el poder religiós i a partir d'ahí s'articula una nova festa que arranca en aquestes zones i que d'alguna manera es consolida fins als anys 20 o 30, però que a partir dels 70 experimenta un gran creixement arreu de tot el País Valencià i altres zones de l'Estat, com podria ser Múrcia, Granada i més enllà, inclús podríem parlar fins i tot de Lleida, no? Creixement que va arrelat a les ganes de fer festa, a aquest gust que tenim també per la inversió, per canviar els rols, per això comencen a aparèixer moltes comparses de moros, moltes festes on només n'hi ha moros, on festes que només s'articulen a través de l'acte de l'entrada i comença a expandir-se. I està pràcticament en totes les poblacions, és a dir, com si hi hagués, fora necessari un element que trencara aquest discurs oficial, aquest discurs moltes vegades rigorós, i que inclús ara mateixa observem amb una certa distància, no? Però aquest discurs i aquest element transgressor ha estat sempre constant al llarg de la festa de morts i cristians i jo des de la meva òptica i del meu punt de vista crec que ha sigut fonamental, segueix sent fonamental i jo vull defensar que aquesta fila de Dionisi com a element central de la festa, no? Es siga reproduint, siga present en la festa i tots els anys aquesta fila de Dionisi puga eixir a la festa. Per això és tan important que es mantingui aquest element lúdic, sobretot el passar-ho bé en companyia, no passar-ho bé en grup, en comparsa, en fila, no? En eixa fila de Dionisi.